pobres és misèria i companyia, això sí és que cobres. I no volem invertir la nostra vida en passi de rutina, gany i paspirina, i preferim menjar pipes al carrer i celebrar-ho amb la cosina. Ai, Maria Mercè, Marcelita, ara què hem de fer? Hauríem de vendre la casa i anar de lloguer. Ai, Maria Mercè, Marcelita, anem a ballar, que la missa a mi no m'agrada i no puc menjar pa. Vale! Finalment ha patat la canyeria, l'empista ha vingut a dir que ho arreglaria. No ens hem trobat i hem anat a fer el vermut al Palau, quina alegria. Ai, Maria Mercè, Marcelita, ara què hem de fer? Hauríem de vendre la casa i anar de lloguer. Ai, Maria Mercè, Marcelita, anem a ballar, a la missa a mi no m'agrada i no puc menjar pa. Marcelita,